I benvinguts als còmics del senyor Dolent. Ha passat un temps, però aquí estic una altra vegada disposat a explicar-vos cosetes. Avui parlaré de Juan López Fernández. Potser aquest nom no us digui res, però si us dic que firmava i que era conegut com a Han, segurament ja sapigueu de qui estic parlant. Aquí tenim una mica coses d'ell. Bé, Han passarà a la història, entre altres, com sobretot el creador de Super López. Però repassem una miqueta la biografia. Va néixer el 1939, poble de la província de León. De seguida es va traslladar a Barcelona i a partir dels 6 anys Han es queda sord. Aleshores, això va ser un motiu perquè els seus pares l'animessin a dedicar-se a dibuixar, que era una cosa en la que hi tenia bastanta traça, perquè consideraven que dibuixant no seria tan evident aquesta discapacitat que tenia, doncs, que no hi sentia. Va anar dibuixant, va fer coses sobretot relacionades amb l'animació a partir del 1956, amb pseudònim també, imitant estils d'altres dibuixants, i aleshores aquí al 59 hi ha un petit parèntesi de 10 anys, 59-69, en què juntament amb la seva família van emigrar a Cuba. Allà va seguir fent coses d'animació en aquell país i cap al 69 ja va tornar cap aquí. Ja tenia un estil una mica més consolidat, tenia clar que es volia dedicar a tot això. Aleshores, doncs, el 1969 ja fent còmics i el 1973, treballant fent còmics, més o menys, per aquí i per allà, li encarreguen fer una versió dels superherois de Superman. Bàsicament, que era el gran superheroi, el tòtem, l'inventor pràcticament, amb algunes diferències del gènere. I això és el naixement de Super López. No va ser una cosa que l'explotés molt, va crear el personatge, però bé, no va passar d'aquí. O sigui, oficialment el 1973 el va crear, però bé. El 1974 va entrar a Bruguera i el 1978 va recuperar el personatge de Super López i el va posar dintre del que és la factoria de Bruguera, que algun dia es podria parlar perquè era una fàbrica enorme. Aleshores, bé, històries molt curtetes, algunes d'elles mudes, una pàgina, a vegades una vinyeta, unes coses molt per reomplir. El personatge no tenia tampoc moltes pretensions, però anava funcionant d'aquella manera i anava fent. Aleshores, doncs, això va passant una mica i el 1979 hi ha canvis a Bruguera. Bruguera va saltar pels aires als 80s i al 79 comencen a veure que hi ha un canvi de tendència en el mercat. Comencen a veure que el que ho està marcant una mica el que ha de ser és la BD francesa i belga, sobretot els àlbums, Spirou, les reedicions d'Astèrix, etc. I volen anar una mica més cap aquí, amb històries una mica amb més desenvolupament. Bruguera seguia publicant revistes tipus Mortadelo, etc. I allà doncs sortien aparicions, sortien històries, 6-8 pàgines d'un personatge, 6-8 pàgines d'un altre, en sortint així, això es publicava setmanalment, habitualment, i després sortien els recopilatoris. I es van posar tots, perquè el tema de l'originalitat no el valoraven gaire a Bruguera, a fer aquest tipus de sèries. I aleshores va ser quan agafen el personatge de Super López i li donen una mica més d'embranzida i li donen una oportunitat de demostrar què es podia fer amb aquest personatge. Les primeres històries de Super López amb aquesta nova etapa porten guions de Francisco Pérez Navarro, FP, firmava, i és molt paròdia i revisió del tema dels superherois. Coses com el Supergrupo, amb el Capitán Hispania, la Mujer Maravillosa, grups de superherois, tipus Liga de la Justicia, Vengadores, etc., doncs en versió de per riure. El còmic és humorístic, completament, amb personatges que, bé, freguen una mica el plagi descarat. De fet, Super López va haver-hi algun problema amb els primers Super López perquè la S era massa semblant a la de Superman i la Warner Brothers, propietaris de DC i de Superman, van dir-los que a veure que la broma estava bé però que potser que ho canviessin una mica. Les primeres històries són paròdies de superherois, el tema paròdic dona fins al que dona i aleshores, a partir després dels primers àlbums, agafa ell mateix, Han agafa els guions. Es fa càrrec de la història i
I a partir d'aquí comença una etapa que per tothom, per la majoria de fans també, és la millor. L'altra era molt divertida, aquesta ho és molt més. Què passa en aquesta etapa? Que Jan abandona el tema de la paròdia dels superherois. S'han acabat això de versions del Capitán Amèrica, de la Cosa, de Doctor Extraño, Rom, etc. S'ha quedat l'únic superheroi, més o menys, amb alguna excepció, serà Super López, i el tindrem vivint aventures. Aventures que poden ser des d'una paròdia del Señor de los Anillos, amb el Señor de los Chupetes, una història en plan escull la teva pròpia aventura, que tu vas llegint i et fa passar a una pàgina o una altra en funció de què vols que faci el personatge, històries que són paròdies del món del rock, Cachabolis, Blues Rock, una història en la que apareix Han durant moltíssimes pàgines, de fet, les seves aparicions n'hi ha bastantes en els seus còmics, apareix ell mateix allà, al llarg de les èpoques amb diferents aspectes, o còmics que són una autèntica gambarrada molt divertida, per exemple, aquest de Los Alienígenes. Los Alienígenes, aquesta estufa representa que és un alienígenes que agafen la forma que volen, en un moment donat, Super López, l'alienígena es transforma en aquesta estufa marca Nosser, i clar, i el pobre Super López va caçant estufes per allà, surten els diaris amb la denúncia de la casa que estan cansats ja que Super López vagi tirant estufes Nosser per les finestres, etc. O un altre molt bo que és Los Cabecicubos, on trobem una autèntica crítica als moviments totalitaris feta des del còmic. Absurd, potser una mica, estrany, sí, però funciona molt i molt bé. Tothom té els seus preferits, també hi havia un que és aquest d'aquí, la gran superproducció, una paròdia de les filmacions de pel·lícules tipus, bàsicament, Conan, en la que l'empresa de Super López, de Juan López, el propi protagonista, es transforma en una productora de cinema, contracten actors estrangers, i és una paròdia de la filmació de Conan, una mica, que gran part de Conan es va filmar a casa nostra, i si voleu saber quin és l'origen de la carrera d'actor de Jorge Sanz, heu d'anar a veure Conan el Bárbaro de Schwarzenegger, que surt allà. Molt bé. Super López va ser un dels personatges principals més bons i més exitosos dels darrers anys de Bruguera. Bruguera anava pel pedregar de mala manera. I aleshores, com que Bruguera només pagava als dibuixants una vegada i aleshores reimprimia sense límit tot el que tenien. Juntament amb Mortadelo i Filemón, el gran estàndard i que salvava moltes ventes als darrers anys de Bruguera era Super López. Finalment, ni tan sols això va servir per salvar l'editorial va declarar la quiebra, els personatges es van mig desperdigar, Han i Ibáñez van poder recuperar la propietat dels seus personatges d'aquella manera, perquè els contractes de Bruguera eren draconians, i van passar a publicar per Ediciones B, que és una subdivisió de Grupo Z. I allà estan, des del 80 i escaig, finals dels 80, quan va tancar Bruguera, fins a l'actualitat. En l'actualitat, Han encara segueix fent còmics de Super López, en porta més de 40, té 83 anys, potser algun dia diu que es cansa o es jubila o ho passa a algú altre, que podria ser, però de moment encara de tant en tant en va fent algun. És un autor molt estimat, va rebre el 2002 el Gran Premi del Saló del Còmic de Barcelona i, juntament amb Ibáñez, és un dels autors que té les cues més llargues sempre que va a signar a l'estand d'Ediciones B al Saló del Còmic de Barcelona. És un autor amb el que ens hem rigut moltíssim, és un autor que els seus còmics han passat de generació a generació, com gairebé tots els de Bruguera, i que s'han llegit una vegada i una altra, destrossat, allò de tant llegir, i és un autor que en qualsevol altre país se li hauria fet pràcticament un monument o un museu, i aquí potser algun dia hauríem de valorar més aquests autors que ens han fet passar tan bones estones. Uns quants detalls sobre el seu dibuix. És molt dinàmic, aquí es nota molt l'experiència que ell tenia en el tema de l'animació, són gèneres diferents però que tenen coses en comú i que a vegades hi ha autors que ho aprofiten molt bé, són molt dinàmics i a vegades
té un punt de barroquisme divertit. Què vull dir amb això? Busqueu en els còmics de Super López si en alguna escena urbana apareix algun autobús. I si apareix un autobús, acosteu-vos i mireu el destí. A mi era un detall que m'encantava i veus destins com Pequín-Granollers o Manresa-Moscou. I veus a la gent apinyada a l'autobús com si realment algú fos capaç de fer aquestes rutes per carretera. Altres diversions. En la de los alienígenes apareixen el periodiquico, portades d'un diari, explicant les barrabassades que està fent el Super López i les pobres estufes que el porten pel camí de l'amargura, la fàbrica quebrant i amenaçant de prendre accions legals, etc. Són dibuixos molt divertits, són còmics que permeten una lectura atenta i fixar-se en els detalls, l'aventura de tria la teva pròpia aventura, hi ha uns personatges que són els petizos carambanales, que és aquests d'aquí, que hi ha una invasió d'aquests animals, i aquests animals parlen. Tenen una mena de llenguatge jeroglífic, és una substitució alfabètica, es pot trobar la clau i pots llegir el que es van dient aquests personatges, les crítiques, els acudits que van fent al voltant de tot això. Es va publicar en revistes, es va publicar després en recopilatoris de la casa Bruguera, després Ediciones Z, Grupo B, Ediciones B, Grupo Z, va reeditar els mateixos àlbums, amb el temps s'han reeditat en un format més gran, una mica un color una miqueta millor, i també durant una temporada es van publicar uns recopilatoris amb aquest, per exemple, té al mig El origen de Super López, les primeres aventures molt Escola Bruguera i, doncs, a part d'això, les altres. I fins i tot, no sé si té continuïtat, es va fer una petita raresa, Super Llopis, les aventures de Super López en català. Tant de Super Llopis com de Mortadelo i Filemó hi ha versió en català, no sé si han passat dels primers números, 1 o 2 números, etc. És interessant, és curiós, li van haver de canviar el nom per catalanitzar-lo una mica, però és un còmic curiós i interessant. Res més, si us agrada ja sabeu, subscriviu-vos i res més. Fins al proper dia, salut i còmics!